I nosaltres ho vam fer perquè tenim bosc per pagament o una per lliure i una pacte que tindrà la societat. Anem a menjar la vegetació, ho podem fer els herbívors. En general, quan anem a la carnisseria, comprem bàsicament porc i pollastre. Porc i pollastre són animals que no mengen plantes, mengen pinso. Mengem xai cada dia, mengem cabrit cada dia, mengem vedella cada dia. Per tant, és un problema que la nostra societat té part de culpa pels hàbits de consum que hem anat agafant. Per tant, com a societat, si volem que hi hagi més animals que es mengen aquestes plantes, hem de consumir els productes que generen aquestes explotacions.